Bon dia, soc la Dolors Massot, soc periodista, porto 18 anys treballant com a periodista i soc professora d'universitat. Treballo a la Universitat Internacional de Catalunya com a directora d'un postgrau de comunicació de moda i de tendències. Parlar de moda moltes vegades vol dir parlar de roba, però jo en aquest cas us vull parlar també de la moda de llegir llibres. Es tracta de descobrir quins són aquests aspectes que amaguen aquests tresors que es diuen llibres. Hi ha uns llibres fantàstics que potser no coneixeu, on parlen, doncs, imagina't, el llibre dels més enamorats de la història, del Romeu i Julieta, o el llibre de l'aventurer número 1 de la història, que és l'Ulisses, no? Doncs tots aquests llibres els podeu llegir preguntant a les biblioteques o preguntant a classe sobre l'Odissea, sobre Romeu i Julieta, sobre les tragèdies de Shakespeare, sobre tots els clàssics. Jo crec que és important llegir les novetats que surten a les biblioteques, a les llibreries ara mateix, però les biblioteques també tenen molts llibres guardats de fa molts segles que els han escrit i que poden aportar moltíssim per a la nostra cultura, perquè ens desperten la imaginació, ens desperten la fantasia, ens fan imaginar mons nous, coneixem el caràcter de les persones perquè a vegades les coneixem físicament, aquestes persones, però altres vegades perquè les coneixem a través d'un personatge literari que hem llegit, sabem com és una persona avara, o com és una persona pacient, o com és una persona carinyosa, i en podem aprendre molt d'ells, per ser com ells o per no voler ser igual que ells, per voler, doncs, això, canviar totalment el caràcter a través del que ens han dit en aquests llibres, no? Us recomanaria que llegíssiu llibres de Charles Dickens, us recomanaria també que llegíssiu llibres de literatura catalana, que teniu més a l'abast, llibres de literatura, doncs, que us féssiu la vostra pròpia biblioteca, no? A casa jo crec que és bo tenir el nostre racó de la intimitat amb moltes coses, i entre elles hi ha d'haver llibres, no? O sigui que són aquests llibres que ens marquen després. Quan som grans, tots recordem els llibres que hem llegit de petits. Jo recordo un llibre sobre la vida de Jonàs, del profeta, que em va marcar perquè, clar, era un personatge intrigant, no? Que resulta que se l'engull la balena, no saps què li passarà, no saps com acabarà la història, i total, et conta la història, una història molt curteta, però aquell llibre em va marcar molt per llegir després altres històries, igual que em va marcar Tintín. Igual que em va marcar Astèrix, els llibres de Tintín me'ls sé de memòria i em sé qualsevol història que els hi passa a Tintín, i doncs mira, ara és l'aniversari de l'Hergé i tornen a sortir de moda, es posen de moda, o sigui que podem estar parlant de Tintín durant molt temps. Jo us recomano que no tingueu por a llegir llibres pensant que és un rotllo o que és pesat. Hi ha llibres per totes les edats i heu de demanar a algú que us suggereixi, que us faci una recomanació de quin llibre és el més adequat per la vostra edat i per les vostres aptituds, no? Hi ha gent que és més de lletres, hi ha gent que és més de ciències, doncs això, que hi hagi gent que us tingui al costat i que us vagi explicant quins llibres poden ser els més interessants per la vostra edat.